nostre objectiu és conscienciar i mobilitzar el poble català per crear les condicions necessàries per assolir una majoria social a favor de la independència de Catalunya. Llegim el següent manifest en suport a la declaració de sobirania que ha proclamat el nostre Parlament i al que s'hi adhereixen les següents entitats targarines. Considerem 1. Que Catalunya s'ha format com a nació al llarg de 10 segles amb una llengua i unes formes de vida pròpies, en l'ordre social i econòmic, en l'ordre intel·lectual i espiritual. Que Catalunya ha resistit l'agressió permanent de l'Estat espanyol durant aquests 300 anys i que tots els instants d'encabir i trobar un encaix polític entre Catalunya i l'Estat espanyol, inclosos els 30 anys d'autonomisme, han fracassat. 4. Que la pertinença a l'Estat limita conscientment les potencialitats del nostre desenvolupament econòmic i cultural i atempta clarament contra la cohesió de la societat catalana per l'espoli que pateix la nostra nació. Que l'objectiu prioritari del Govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya ha de ser la construcció del marc legal que faci possible la celebració d'una consulta vinculant al poble de Catalunya amb una pregunta clara i inequívoca que compti amb la supervisió internacional com a requisit per l'acceptació del seu resultat. La nostra ferma voluntat que el Parlament de Catalunya convoqui tan aviat com ho consideri convenient i no més enllà del 2014 el referèndum o consulta perquè el poble català pugui exercir el seu dret de lliure decisió. I si aquesta és la seva voluntat majoritària, que Catalunya esdevingui un nou estat independent. I participar activament en la campanya per ampliar i consolidar la majoria social favorable a l'estat propi